Les ocupacions han superat les previsions per als dies d'aquest pont i des de l'associació hotelera Salou Cambrils La Pineda estan satisfets perquè s'han incrementat, han tingut moltes més visites de les que esperaven. El temps assolellat ha acompanyat i això ha fet que aquests dies els indrets més turístics hagin estat un constant anar i venir de turistes. Els restaurants del municipi i els comerços també s'han beneficiat d'aquest pont. Hola a tothom. El pont de l'1 de maig s'ha convertit en un veritable tret de sortida per la temporada turística. Aquesta notícia encapçala un informatiu que presenta altres temes que el resumim primer en el sumari. Pas endavant en la construcció del tramcamp. La Generalitat ha adjudicat un estudi informatiu de l'impacte ambiental que tindrà la implantació del sistema tramviari al Camp de Tarragona. L'estudi valorarà la viabilitat tècnica i ambiental del projecte. Entra en funcionament el sistema de pilons automàtics als carrers Doctor Fleming, Drassanes i Àncora. Durant la major part del dia, només els vehicles autoritzats podran accedir a aquests carrers peatonals. S'obre el període de preinscripció a les llars d'infants de Cambrils. Les sol·licituds es poden adreçar al centre escollit o a l'oficina municipal d'escolarització. Cambrils ha estat aquests dies un anar i venir constant de turistes. Els visitants de segona residència, units a aquells que s'han allotjats en càmping, hotels o apartaments, han fet que durant aquest pont de l'1 de maig el port de Cambrils estigués ple de persones gaudint de la platja i dels espais més turístics de la ciutat. El bon temps del cap de setmana ha acompanyat a locals i visitants per gaudir de les diferents ofertes lúdiques i paisatgístiques a l'aire lliure. Les ocupacions hoteleres sembla que han superat les previsions inicials del 77% i aquest dissabte alguns hotels penjaven el cartell de ple. El 77% de l'ocupació hotelera era la previsió per aquest mes de maig i sembla que s'ha assolit i fins i tot superat. Des de l'associació hotelera Salou Cambrils La Pineda, a falta de dades oficials, asseguren que l'ocupació ha superat amb escreix totes les previsions, arribant a unes dades similars a anys anteriors, quan es va superar el 80% d'ocupació. I és que molts dels hotels de la zona el dissabte van haver de penjar el cartell de complet. Des de Turisme de Cambrils la valoració és també molt positiva. La percepció d'aquest pont de maig és que ha estat força positiu, sobretot si ho comparem amb Setmana Santa, que va ser, bastant fluixet. Jo crec que el temps també ha acompanyat i que la gent tenia moltes ganes de sortir. El que passa que nosaltres encara no tenim dades oficials. És una mica la percepció de quan passeges que veus les terrasses plenes. Ara bé, el tipus de despesa no ho sabem, però que estava ple Cambrils i que hi havia molt d'ambient i el temps va acompanyar moltíssim, sí. El que he vist i per als companys meus amb els que he pogut parlar i per nosaltres mateixos aquí ha anat molt bé. Ha anat molt bé, el temps ha sigut molt bo, ha acompanyat molt i jo crec que s'han superat les previsions que teníem en un principi. De que podem estar parlant que segurament la nit de dissabte es va fer gairebé el ple, si no el ple total no, però un 90% d'ocupació i el promís haurà estat cap al 80%, una cosa així similar a l'any passat i és una bona ocupació per aquest pont que comença la temporada. Gent de totes les edats han omplert les platges cambrilenques de dalt a baix. Ja fos per jugar a algun esport, passejar o senzillament prendre el sol, la platja ha estat un reclam turístic clau durant aquest pont. Alguns d'aquests turistes visitaven el nostre municipi per primera vegada, però molts d'ells ja estan acostumats a passar els seus dies lliures a Cambrils. A les platges es va poder trobar gent de diferents parts de Catalunya, molts visitants assidus de Saragossa i el País Basc, de Madrid i fins i tot de l'estranger. Sí, la playa me gusta, por esto vivo en España ahora aquí, pero es una pena que todavía no se puede bañar. No nos hemos bañado, pero vamos, venimos a tomar el sol, que hace buen tiempo, pero bañarnos no. Mucha gente, sí. Nosotros hemos venido a ver estos amigos y hay mucha gente, parece agosto. No, bien. No, Cambrils ha crecido demasiado, para mi gusto, Estamos aquí 5 hermanos, 5 cuñadas tengo aquí y hemos venido uno después otro y la mar de bien lo pasamos aquí. Pero que crece demasiado esto.
Durant el cap de setmana la temperatura a Cambrils ha estat per sobre dels 20 graus, amb cel clar. La temperatura mitjana a aquesta època de l'any al nostre municipi és de 19 graus, per la qual cosa el clima ha estat encara més propici del que calia esperar. Molts visitants recuperaven amb aquestes vacances uns dies de platja que durant la Setmana Santa no van poder gaudir, ja que aquest any va tenir lloc molt aviat.